Està ubicat en Amèrica del Sud. Clima. El seu clima és tropical. Temperatura segons la regió. Està entre 17 i 30 graus. Muntanyes i rius més importants. Muntanyes. Té 3 cordilleres. Les cordilleres són la unió de moltes muntanyes. Muntanyes més altes. El Alto de la Línea, el Alto de Minas y Sierra Nevada de Santa Marta. Ríos més importants. El Magdalena, el Cauca, la Trata y el Orinoco. Moneda, el peso. Colombia es una república. President, Juan Manuel Santos. Ciutats més importants. Medellín, Cali, Medellín. Barranquilla. ¿Enseñarlo? Sí, i tant. Barranquilla està aquí, molt bé. Cartagena, per aquí. Bogotá está aquí. Y aquí. Bogotá es la ciudad capital del país. Cali está aquí. Y Medellín aquí. Molt bé, després ho mirarem, Després ens aproparem tots els altres i ho mirarem. Continua. Pots mirar el mural si no te'n recordes, Sí, plats típics són frijoles amb patates i plàtans. Són iguals els plàtans que es mengen a Colòmbia que els que mengem aquí? Bueno, a vegades es mengen fregits, Però són plàtans diferents, són plàtans mascles. Els que mengem aquí són dolços, són els de Canàries. I els d'allà són plàtans mascles, són més verds, més grans i tenen un altre gust. Es poden fregir, es poden cuinar. Continua. Els vestits típics de Colòmbia, la chapolera. Senyala-la perquè jo crec que tinc una foto allà molt La maca. chapolera. Molt bé, en què consisteix? Són els trajes típics que portaven els recol·lectors de cafè als camps. I què porten al cap? Explica'ns què porten al cap. El cap. Això... Què és? Un barret. De quin color? Les noies porten? Això no està a la meva part, és que cadascú té una part. Va, jo m'ho explicaré després, d'acord? Va, continueu. Els balls típics. Li puc ajudar una mica? Sí, i tant. Els balls són la folclore es la cultura del pueblo, el folclore es el pasillo y el bambuco. I el bambuco. El bambuco es típico. Por eso, el bambuco. La canción es el sanjuanero y la gata golosa le dice. La vegetació de Colòmbia, va. Vale. La vegetación tienen Rius, montañas, boscos y zonas húmedas. humides. Quin cultiu és típic a Colòmbia? ¿El qué? Cultiu. Què és allò que produeixen els camps a Colòmbia? No me'n recordo. No? Abans ho heu dit. Per què es vestien així aquestes persones? Per Perquè recollir el el cafè. Vol dir que a Colòmbia hi ha molt cultiu de cafè. És molt famós el cafè de Colòmbia. D'acord amb el seu clima, té molts animals,
Fa un una. cavellet aquí o dos punts. Molt bé. I també té una miqueta d'Amazona, que està repartida per Brasil, Colòmbia, Perú. O sigui, hi ha molts països d'Amèrica Central que formen part de l'Amazones. Molt bé. Ja està. Bueno, també porto una cosa que es diu aguacate. Això no es menja perquè es té que pelar. Home, clar, té una pell dura i té un os molt gros a dins. al mig. Però Però a mi m'encanta l'aguacate. a mi també. Jo me'l poso a les amanides. Aunque siempre Amb una miqueta de sal i oli. el aguacate, Entusiasme. també és part del plat típic. És una part dels plats típics. Molt bé. Amb l'aguacate també es fa una salsa a Mèxic que es diu guacamole. Sí, jo la faig a la meva casa. Voleu, el podem obrir si volem. Voleu que l'obrim? Ara ja pots pagar. Amelia, pots